Gràcies per haver vingut. Abans de començar una mica amb la taula, dues prèvies. Una, recordar-vos així pel món 2.0 que si voleu tuitejar, podeu tuitejar amb l'etiqueta, o sigui, amb el hashtag EscolaCUP. I després una altra que, pels qui no ho sabeu, de les vagues generals de 2012, una de les persones que van detenir té judici ara el mes d'octubre i s'està fent una campanya per demanar l'absolució de l'Andreu, que és amb aquest, o sigui, aquest cartellet que anirà circulant per aquí, que la idea és que us pugueu anar fent fotos i anar-les tuitejant. Vale, que, vull dir que jo ara el tinc aquí, però que quan acabem la xerrada, si busqueu el cartellet per anar fent difusió una mica, per engegar aquesta campanya pel judici del mes d'octubre. I després d'aquestes dues prèvies, que no eren anuncis publicitaris, comencem una mica, no, amb la xerrada. Gràcies per venir a la xerrada amb un títol suficientment complex, però que esperem poder generar una mica de debat al voltant d'això, que era independència, Unió Europea, capitalisme i sobiranies, en un marc, no, que en un procés d'independència o d'autodeterminació del poble català, però alhora amb una conjuntura de crisi econòmica que va començar al voltant de l'any 2008 i per tant d'un fort qüestionament de l'estatus quo del poder existent i per tant de la Unió Europea, no, generava aquesta dicotomia entre com construir sobirania davant d'una Unió Europea o davant d'un capitalisme que el que fa és extreure sobiranies dels pobles i traspassar-les a unes poques mans. No? I per fer aquest debat havíem convidat per iniciar, no, per fer una prèvia perquè després entre totes puguem anar abordant aquest tema, el Javi García, que és sindicalista i historiador, membre de la Secretaria de Formació del Sindicat de Treballadores d'Andalusia, del SAT, militant i també militant de les candidatures d'Unidad de los Trabajadores i del grup d'estudis Juan Díaz del Moral. Ell farà una, en la seva perspectiva d'historiador, també una mica d'anàlisi polític de com també es construeix aquesta Europa i per tant a partir d'aquí quines són les contradiccions o les dicotomies que hem de o que podem abordar a partir d'ara. I també havíem convidat a Sergi Cotillas, economista, membre de la cooperativa Econa d'anàlisi econòmic, també participant de la plataforma d'auditoria ciutadana del deute, de la xarxa europea ERENCEP, una xarxa d'anàlisi econòmic al voltant econòmic i polític al voltant de la Unió Europea, i una persona que va ser una de les que va participar del procés d'auditoria del deute a Grècia quan en la primera legislatura que governava Syriza es va iniciar com a mandat del Parlament una auditoria ciutadana amb experts internacionals, i un dels experts internacionals que hi havia va ser el Sergi Cotillas. Jo crec que aquest anàlisi que ells dos faran el podem també després circumscriure en el que és el marc del referèndum a Catalunya, el referèndum de l'1 d'octubre, i com a partir d'aquí també treballem per construir un nou marc de relacions internacionals o un nou marc de construcció europea basat en allò que tenim més proper, en allò que ens és més pròxim, que pot ser també un marc de construcció mediterrània, més enllà de la Unió Europea que coneixem, un marc de construcció d'unió dels pobles al voltant de la Mediterrània com a espai natural de relació que tenim nosaltres i que hi ha molts pobles que per tant superi aquesta idea d'Europa i englobi també o pugui arribar a englobar en el seu moment els pobles del nord d'Àfrica. Però jo, més enllà d'això, que seria tot una altra part que podem fer després, passaria primer la paraula al Javi, després al Sergi. Més o menys els dos tenen uns 20 minuts cadascú perquè després puguem entre totes arribar a conclusions conjuntes o analitzar quines són les divergències o quins són els temes que a partir d'ara hauríem de treballar, enfortir, aprofundir per continuar aquesta escola de formació
no només aquest cap de setmana, sinó en futurs espais i anar avançant en aquest anàlisi i sobretot en aquestes propostes. I així, moltes gràcies i comencem. Bueno, buenas tardes. En primer lugar, agradecer a la CUP esta invitación a participar en la escuela, en su escuela de estudio, en su escuela de formación. Yo vengo de Andalucía, como bien me ha presentado Eulalia, del SAD, y yo muy brevemente me gustaría, bueno, voy a tratar de hacer una intervención corta y sí que, bueno, nos interesa que se pueda generar, bueno, un espacio de debate, un espacio de diálogo donde podamos quizá extender la intervención luego en las preguntas. Yo quisiera traer una serie de reflexiones en torno a lo que significa las naciones sin Estado en la Europa del siglo XXI, en relación a los debates sobre soberanía en esta Europa, el tema de la Unión Europea y qué significa un escenario de independencia para un pueblo como el catalán o algunos de los otros pueblos en Europa. Y para esta serie de reflexiones quiero partir de la conocida como Carta de Brest, que muchos la conoceréis, que es la carta que en el 74 y más tarde en el 76 firman algunos de los pueblos que tenían expresiones organizadas en Europa, como los corsos, el pueblo gallego, el País Vasco, Cataluña, reconociendo una serie de puntos en esta Carta de Brest, principalmente aludiendo a que el imperialismo y el capitalismo eran sistemas universales que también se habían expandido a lo largo de Europa, por tanto, el imperialismo y el colonialismo tenían consecuencias dentro de Europa. Es decir, había naciones colonizadas dentro de Europa, por tanto, podía haber luchas por la liberación nacional dentro de Europa. En segundo lugar, que las consecuencias, tanto políticas como económicas como socioculturales, del colonialismo dentro de Europa tenía diferentes consecuencias, había diferentes lecturas de cómo afectaba a cada pueblo este colonialismo dentro de Europa. Se afirma colectivamente que son las clases populares organizadas las que tienen que dar lugar a esta liberación, que a la vez es nacional, pero también es social, vehiculada por una expresión política o por un espacio político organizado, y conjuntamente se legitima la estrategia de la lucha armada apoyada en una estrategia política y en una estrategia de frente de masas, ¿no? Esta Carta de Brest sitúa las bases ideológicas de las luchas por la liberación nacional dentro de Europa y a mí me gustaría desde esta posición ir más allá y traer una serie de reflexiones de qué significan las naciones sin Estado en la Europa actual, ¿no? Para empezar, si hablamos de naciones sin Estado, hay que pensar que no son naciones sin Estado porque sí tienen Estado. Lo que pasa es que, por ejemplo, en el caso de catalán, sí hay un Estado que es el Estado español. Entonces, paradójicamente, el Estado puede ser la solución al problema del Estado. Si el problema del Estado español nos planteamos resolverlo con otro Estado, debemos pensar qué significa el Estado hoy y qué tipo de Estado se puede conformar en una Europa, la Europa occidental, que no conoce experiencias de creación de nuevos Estados hace por lo menos 2-3 siglos. Y yo voy a traer dos paradigmas de lo que significa el Estado en Europa. Un primer paradigma, que es el Estado español, que surge, como la mayoría de Estados en Europa, a finales del siglo XVI, que tiene que ver con la transición entre formas imperiales hacia formas de Estado burgués. Y otro paradigma de Estado, que es el que surge en la Paz de Westfalia, en el 1640, en el empate de Westfalia, donde otra serie de pueblos, organizados mediante una burguesía como grupo dirigente, necesita marcar un territorio, marcar las fronteras militares de un territorio para, de alguna manera, controlar los procesos de producción e intercambio internos, pero también externos, de cara a la expansión europea que se da en este siglo XVI. Por tanto, tenemos un modelo de Estado que está relacionado con la forma imperio y que aglutina en sí varios sujetos nacionales, y otra forma de Estado, que son los Estados burgueses, que, por lo general, han aglutinado una sola nación. Desde estas dos realidades, bien, tenemos una serie de naciones que han sido naciones constructoras de su propio Estado y otra serie de naciones que han sido objeto de construcción de Estado. Esto tiene mucho que ver también con el eje norte de Europa, sur de Europa.
Cuando pensamos en Europa, y aquí me gustaría hacer un inciso, no podemos pensar Europa como un territorio homogéneo, compuesto por una serie de países que en lo fundamental comparten proceso histórico, sino que si atendemos un poco a provincializar o a atender específicamente a lo que consideramos Europa, atendemos a que históricamente había un territorio que ha generado una hegemonía militar sobre el resto de territorios, que ha sido la Europa noroccidental, que ya desde la disolución del feudalismo tenemos, incluso desde la disolución del Imperio Romano, que era modelo asiático, en cruce con la penetración de las tribus germánicas, que eran forma germano-primitiva, genera un norte de Europa que fue el Estado merovingio, el Estado carolingio, el Sacro Imperio Romano, el Primer Reich, Segundo Reich, el Tercer Reich, la Liga Hansa y la Unión Europea del Acero y del Carbón. Esa Europa, que ha sido la Europa hegemónica, ha ejercido un control hegemónico sobre el resto de Europas, pero no solo hegemónico en términos militares, sino también en términos de comprender las formas políticas sobre las que se regulan las comunidades. Hemos pensado Europa sobre la experiencia de una de las Europas. Por tanto, la forma Estado y la forma nación en sí comportan ciertos elementos de colonialidad porque no atiende al proceso específico de cada territorio. Hemos trasladado las categorías de Estado y las categorías de nación desde unos territorios donde se generan de forma inherente, digamos, a otros territorios donde se adaptan por proceso de conquista o por proceso de subordinación. Estas naciones, digamos, europeas del norte, han sabido imponer la forma en la que se ha organizado el resto de Europa, o sea, la forma nación, si atendemos a la nación francesa, Holanda, Inglaterra, han sabido de alguna manera sustraer como puntos específicos, como puntos esenciales de la forma nacional en Europa, para mí, dos elementos fundamentales que son el elemento étnico, el elemento, digamos, étnico-racial como elemento asociado a qué significa lo nacional, pero también la subordinación de las clases populares a la burguesía como élite o grupo dirigente. Entonces, pensar la nación hoy en Europa, construir naciones, porque al final la nación tiene un componente construido, ¿se pueden pensar naciones en Europa hoy más allá de este elemento étnico, más allá de este elemento racial? Y segundo, ¿se pueden conformar comunidades nacionales o comunidades políticas que no sean vehiculadas por la burguesía como grupo dirigente o como grupo constructor de la nación? Eso nos lleva a la misma reflexión en el caso del Estado. ¿Qué significa pensar el Estado, la forma Estado? Si analizamos la forma, digamos, originaria de Estado-Nación, en el que las burguesías emergentes del siglo XVI necesitan regular sus mercados interiores y exteriores y conforman unas realidades políticas que tienen que ver fundamentalmente con el control de las fronteras, con el control del comercio y con el control de la moneda, ¿qué significa hoy en Europa crear Estado? ¿En qué medida puede haber sujetos políticos en Europa que conformen una institucionalidad que confronte con el Estado ya existente? ¿En qué medida el pueblo catalán, no solamente si aspira a un Estado, no solamente tendrá que crear un Estado tal y como los demás que conocemos, que confronte con el Estado español, sino, para mí, lo que es más importante, en qué medida se pueden crear instituciones público-populares que, de alguna manera, revistan el carácter reaccionario del Estado ya existente y, de alguna manera, convivan y tengan una correlación de fuerzas y de debilidades con el Estado español. La independencia como proceso de construcción de un nuevo país no ha sido históricamente proceso automático, no se acaba un Estado y empieza el otro. Digamos que, ya por traerlo, por arraigarlo con el contexto actual, si hay un referéndum y el referéndum da sí, eso no da lugar a un Estado automático. Hay un proceso de transición, de convivencia, de estructuras de Estado distintas. ¿En qué medida se puede conformar una nueva realidad estatal, una nueva institucionalidad que reúna, digamos, formas de sociabilidad popular, que esté construido desde abajo y que sea capaz de confrontar con el Estado, pero no en su propia lógica, sino desde otra lógica? En este sentido, hablamos de nación, hablamos de Estado,
Pensar Europa para mí también requiere pensar geopolíticamente. La conformación de nuevos estados en la Europa de hoy, y si analizamos el siglo XX europeo, tenemos para mí tres periodos en los que ha habido creación de nuevos estados, que son los estados que surgen de la Primera Guerra Mundial, la Revolución Rusa, los países que surgen del fin de la Segunda Guerra Mundial y los países que surgen de la caída del bloque socialista. La conformación de un nuevo estado, la conformación de país, requiere tanto de un elemento interno, de una vía unilateral, digamos, como de una vía bilateral, como de un contexto geopolítico favorable. La vía unilateral en la Europa Occidental para mí requiere al menos tres elementos, que serían el acumulado propio, la acumulación de fuerzas organizadas, de sociedad civil organizada, de fuerzas políticas organizadas, un acumulado denso, una articulación política densa propia a nivel interno, que lleve a un segundo punto, que es la acumulación de legitimidad social constituyente, es decir, la idea de que se está conformando una realidad que viene de lejos, pero que va a tener un anclaje actual, un anclaje político real en la actualidad, y la acumulación de diferentes crisis terminales que se dan en el seno del Estado realmente existente, ¿no? Esta vía unilateral, para mí, dialoga con la vía bilateral, es decir, todos los escenarios de creación de nuevos países comportan también un escenario de crisis europeo, un escenario de crisis geopolítico. Por tanto, nos corresponde pensar qué nuevo escenario geopolítico es favorable para un proceso de independencia. ¿Se puede dar un proceso de independencia sin un contexto geopolítico, sin trazar la realidad, una geopolítica contrahegemónica favorable? Desde este punto de vista, desde esta exposición, yo traigo como algunas reflexiones de cara a reinventar la cultura política de las naciones sin Estado en Europa, en esta Europa actual, que tiene que ver en primer lugar con repensar, atrevernos a ir más allá de la conformación de naciones tal y como las conocemos. Lo nacional, que incluye fundamentalmente la idea de nación, de origen común, que fue diseñada en Europa para conformar étnicamente a un grupo nacional. Si la idea nacional comporta un origen, ¿cómo se puede pensar esa nación, ese nacimiento común, como un hecho partero? La nación como un espacio que pare de parir un pueblo. Yo creo que hay escenarios políticos que pueden parir pueblo o que pueden parir tiempo histórico. Un proceso constituyente puede parir un nuevo sujeto popular. ¿En qué medida los migrantes, en qué medida las personas refugiadas, en qué medida se puede no incluir, porque las políticas de inclusión las define quien ya está incluido? No solamente tratar de incluir al que no está, porque eso siempre se hace desde el que ya está incluido, según sus propios intereses, que este es el fracaso de las políticas migratorias, de las políticas de inclusión. ¿Cómo se puede trazar narrativas nacionales que partan de un diálogo de los sujetos que realmente están en el territorio y no de un sujeto nacional que se arroja el hecho originario? ¿Cómo se puede pensar más allá de la forma de Estado? ¿Cómo se pueden crear comunidades políticas que no pretendan confrontar al Estado con sus mismas herramientas? Vaya a ser que arrastremos con nosotros la crisis de la modernidad que tratamos de confrontar. La idea nacional en Europa, tal y como la conocemos, tiene una crisis profunda. Hay muy pocos mecanismos que incluyan ciudadanía en el relato nacional del Estado. La ciudadanía se ve desincluida, desdibujada en los relatos nacionales hegemónicos hoy en Europa. ¿Cómo se puede ir más allá de ese relato nacional? Y en la cuestión del Estado, que es más preocupante aún, porque no conocemos cambios sustanciales en los Estados de la Europa Occidental, ¿cómo se pueden construir sujetos políticos que, de alguna manera, convivan de forma paralela al Estado? Que, de alguna manera, convivan y confronten al Estado desde nuevas formas jurídicas, públicas, populares, comunes, pero que tengan, digamos, su centro de gravedad no solo en el Estado realmente existente. Y sucede con las naciones sin Estado, también
creo que en general con todas, pero en el caso del Estado español, que al ser fuerzas nacionales, por un lado, creo que hay dos riesgos. Una de ellas es, uno de los riesgos sería tratar de ocupar el espacio jurídico regional, los parlamentos regionales, las instancias regionales, que en la mayoría de los casos están intervenidas por el Estado, por tanto es paralelo al poder del Estado. Y por otro lado, el riesgo de que no exista una articulación de toma del Estado. Si la revolución social, tal y como se definía el leninismo, es la toma del Estado, y las naciones sin Estado no quieren tomar ese Estado, ¿en qué encrucijada nos encontramos? No queremos tomar el Estado existente, pero es muy difícil crear un nuevo Estado. Yo creo que la imaginación política debe dar para conformar estructuras de convivencia popular que, de alguna manera, revista y vaya más allá del Estado tal y como lo conocemos. En segundo lugar, defender el carácter democrático, el carácter popular, el carácter ciudadano de los procesos de empoderamiento social y nacional en Europa, que tiene que ver con la idea de configurar otra Europa que tiene un potencial emancipatorio y un potencial democrático para diseñar otra Europa. El territorio que conocemos como Europa, que ha sido hegemónico en el mundo tan solo los últimos 200 años, si atendemos una vista más larga, Europa ha sido un territorio periférico del mundo, pero que en los últimos 200 años, por el desarrollo del capitalismo en el 16 y de la industrialización, ha tomado una relevancia en el mundo inesperada para los propios Estados europeos. Ha configurado una forma de pensar el Estado profundamente antidemocrática, profundamente antisocial, que ha separado, y de esto seguramente habrá más alusiones, ha logrado separar las decisiones democráticas, políticas, fundamentales, de los procesos económicos que vehiculan la vida de las personas que viven dentro de los Estados. Yo creo que el caso catalán puede dar aportaciones, lecciones, para construir otra Europa. Por tanto, es importante no solamente hacer referencia al carácter nacional de la autodeterminación, sino a su carácter democrático y a su carácter popular. Revistiéndose de elementos fundamentales como el municipalismo, que es uno de los elementos fundamentales que pueden conformar nación, porque previamente a lo nacional popular existe lo municipal popular. Hay una serie de experiencias de democratización de los espacios municipales que tienen mucho que enseñar a los espacios de democratización de las estructuras nacionales. ¿Cómo se pueden crear naciones, digamos, desde procesos democráticos que vayan más allá del patriarcado? ¿Se pueden crear naciones feministas? ¿Qué significa una nación feminista? ¿Qué significa una política de la igualdad? Porque, al igual que la inclusión, las políticas de igualdad las define quien ya es igual. Por tanto, va hacia el otro, es un otro invisible. Al igual que pasa con la inclusión en las políticas migratorias, pasa con la igualdad en las políticas de género. ¿Qué define una nación que vaya más allá del legado del patriarcado, de los saberes patriarcales? En tercer lugar, creo que importante, y una cosa que no está dentro de la cultura política de la izquierda, sobre todo de la izquierda radical, y mucho menos de la izquierda de las naciones sin Estado, es saber pensar estratégicamente, saber generar espacios de debate, de pensamiento intelectual dentro de las instituciones ya existentes, como una forma de hacer acopio de ideas, acopio de debate, que luego transportar a espacios donde está la acción política. Tenemos las universidades llenas de gente haciendo tesis sobre otros procesos, Bolivia, el mundo indígena, pero hay muy poco espacio académico, muy poco espacio universitario, intelectual, reflexionando sobre nuestros propios procesos. No hay espacio analítico, no hay un esfuerzo analítico serio, estratégico, a medio plazo, de cuáles son los escenarios que dejan nuestras luchas de liberación. Las naciones sin Estado, por tener una posición a la contra del Estado, no han sabido, no hemos sabido copar las instituciones académicas donde se genera realmente un debate político, digamos, más denso del que se puede generar en el corto plazo de la política. Creo que, en cuarto lugar, es importante saber tener muy presente la construcción de esa otra geopolítica, de esa geopolítica contrahegemónica en Europa. En Europa ahora mismo se dan varios casos de países que reclaman soberanía o conflictos abiertos. Está
el caso de Grecia, un país, un Estado que en los últimos años ha hecho un esfuerzo de reclamar soberanía que no se le ha dado, un caso muy complejo, pero que se vehicula por la demanda de soberanía. Tenemos el caso del Brexit, donde la cuestión de la soberanía y del Estado atraviesan radicalmente. Tenemos el caso de Escocia, que mediante un referéndum está pidiendo la soberanía. Tenemos el caso catalán. ¿Qué escenario geopolítico sería necesario en Europa para afrontar un proceso de independencia en Cataluña y cómo se articula esa otra geopolítica? Y en quinto lugar, ya para terminar, yo creo que hay que concebir el caso catalán, concebir el proceso político que sea en Cataluña, no solamente como una cuestión catalana, no solamente como una cuestión del Estado español, sino pensar a Cataluña desde Europa y pensar que finalmente de lo que estamos hablando es de construir otra Europa. Con esto lo dejo aquí. Muchas gracias. Muchas gracias. Molt bé, moltes gràcies. Doncs jo parlaré, intentaré dividir la meva presentació en dues parts. La primera, que parlarà de governança econòmica, per posar una mica el context del que significa la independència. El títol del debat doncs suggeria si es pot ser independent dins la Unió Europea i en el capitalisme actual. Doncs intentaré situar una mica això i després passaré a comentar l'actualitat econòmica i política de la Unió Europea. Per començar, actualment ens trobem en una Unió Europea i en una governança econòmica que és neoliberal, que està, podríem dir, dominada per Alemanya a Europa, i per un tipus de governança, per una arquitectura institucional que se'ns diu que també doncs té molts elements que són alemanys, no? S'argumenta que aquesta filosofia econòmica o filosofia política que té la Unió Europea i que té Alemanya és l'ordoliberalisme, no? Que és una filosofia econòmica, una filosofia política, doncs que posa la llei pel damunt de tot. Perquè ens entenguem, seria una visió doncs tecnocràtica del capitalisme, en la que es pressuposa que si un posa unes lleis i posa d'alguna forma unes regles de joc que siguin a favor de la competència i que siguin a favor del mercat, a partir de llavors el mercat funcionarà sol. Però la llei és sagrada i s'ha de complir, no es pot ser flexible, no? S'ha de ser alemany, entre cometes, no? Tirant d'estereotips. Llavors, podríem, per fer una metàfora, podríem parlar, doncs, imaginem-nos un esport, no? Es posen unes normes en la que es pot fer el que sigui amb la pilota, hi ha unes línies del camp i hi ha un àrbitre que permet doncs que es facin unes coses i unes altres no. I a partir d'aquí, el joc d'alguna forma funciona per la seva pròpia dinàmica. D'acord? Aquesta seria la idea de l'ordoliberalisme, i cal diferenciar-lo del que seria el neoliberalisme més americà o més potser austríac, amb la idea de que aquesta creació dels mercats no és una cosa natural. O sigui, hi ha una escola capitalista, que és aquesta escola més austríaca, d'autors com Hayek, que són els pares, potser podríem dir, del neoliberalisme americà, tot i venir d'Europa, no? que suposen o que parlen d'aquesta naturalesa capitalista de l'ésser humà, no? Que si un treu les normes en la societat, al final el mercat emergirà per ell mateix i tots funcionarem de forma natural com a capitalistes que faran un mercat, no? Aquesta escola o aquesta corrent de pensament no creu això, i creu que el mercat és una construcció civilitzatòria i de la civilització, i que per tant és gairebé una obra artística, política. Així és com ho entén aquesta corrent econòmica, que, com dic, és molt alemanya, no? Llavors se'ns diu que això és una mica com funciona Alemanya i com funciona també a Europa. La realitat, i això ja veureu perquè crec que és important, és que Alemanya, des de la Segona Guerra Mundial, ha funcionat
com una barreja a la pràctica, o sigui, si analitzem la praxis i no la teoria o aquesta suposada, diguem, rectitud, ha funcionat doncs, amb una barreja de keynesianisme, de corporativisme, d'ordoliberalisme també, perquè hi ha un element d'aquesta rectitud, i també d'una planificació, podríem dir, imperial molt a la Bismarck, no? O sigui, molt, amb una visió molt d'estat i de conjunt. No? Llavors, aquesta visió ha sigut molt funcional, o aquesta praxis ha sigut molt funcional per anar resolent els diferents problemes que ha tingut el capitalisme alemany, i en el cas d'Europa ha passat més o menys el mateix. No? Se'ns diu que Europa és ordoliberal, que és un espai on hi ha una sèrie de normes i una rectitud doncs, que anul·la el marge polític, però això estem veient en la crisi actual, es veu clarament que no ha sigut així, que hi ha hagut molta flexibilitat, però ha sigut així des del principi. Diem, Europa es constitueix com a neoliberal des del principi, diem, els seus tractats, o almenys des de Maastricht, els seus tractats inclouen la defensa de l'economia de mercat i la generació, la promoció de la competència, però quan veiem el que ha passat a la pràctica és que, per exemple, la Comissió Europea ha permès la creació, la concentració en diferents mercats, no? Ha permès que el sector bancari es concentri, ha permès que en els sectors de l'energia, en els sectors, per exemple, de l'automoció, es creïn grans campions nacionals, i no ha lluitat doncs, en suficient força des del seu propi enfocament per evitar aquesta cartelització, no? També ha permès ajudes a la indústria i rescats quan hi ha hagut problemes i crisis com l'actual. No? Com deia abans, ha lluitat contra els cartels en alguns casos. Estem veient ara, per exemple, com sí que hi ha multes a Google, etc. Però durant dècades ha permès això. No? Ha sigut flexible, per exemple, també durant aquesta crisi en l'aplicació del dèficit, tot i que hi ha un discurs molt estricte públicament de que s'ha de complir amb l'objectiu de dèficit, però això no ha sigut així, i no ha sigut així amb criteris polítics. S'ha sancionat per poques dècimes, o més que sancionat, s'ha intervingut a governs que eren no favorables, podríem dir, a les elites europees per poc, i en canvi a governs com l'espanyol doncs, se'ls ha permès superar el dèficit per molt, quan en teoria el discurs oficial no ho hauria d'haver permès, no? O almenys aquesta filosofia ordoliberal no ho havia d'haver permès. I s'ha violat i transgredit tractats i mandats contínuament. No? Llavors, l'exemple més clar d'això, per exemple, ha sigut l'actuació del Banc Central Europeu durant aquesta crisi. No? Llavors, en conclusió, podríem dir, o per resumir, que la filosofia política, més que aquest ordoliberalisme o aquest neoliberalisme, que és neoliberalisme, però més aviat, en comptes de mirar-nos-ho des d'un punt de vista científic o teòric, no, que és el que a vegades es ven des del cientificisme econòmic i de les elites, el que s'ha de veure és l'objectiu de classe darrere de tot això, que no estic dient res especial, però és interessant veure doncs, com potser una de les referències essencials en aquesta construcció d'aquesta Europa i sobretot de com ha funcionat Alemanya és un personatge com Carl Schmitt, que era un assessor nazi, no?, que parlava de que el que calia era mantenir l'autoritat política i econòmica lluny de les forces socials que podien doncs, subvertir aquesta autoritat en formes no liberals i en contra del mercat. No? Llavors calia aïllar aquestes institucions que, des de les que es prenen les decisions econòmiques i més importants políticament doncs, de la decisió democràtica. I això és quelcom que està funcionant a Europa des de fa molts anys a nivell dels estats,
està funcionant a nivell de la Unió Europea, però més àmpliament està funcionant a nivell global. O sigui, veiem com funcionen les institucions internacionals financeres, per exemple l'FMI, com funcionen els tractats internacionals que tenen els mecanismes d'arbitratge en els que diem, es jutja per sobre dels estats si doncs, una empresa ha sigut perjudicada contra els seus drets econòmics, etc. Al final el que s'està fent és construir aquesta tecnocratització de l'economia, no? I separar l'economia, separar aquestes decisions de la democràcia, de l'espai de decisió. I això podríem dir que es pot resumir en dues frases, d'acord, que jo crec que són bastant paradigmàtiques. Una és del mateix Carl Schmitt, d'aquest nazi dels anys 30, que diu la necessitat no coneix llei, la necessitat en aquest cas de defensar aquest tipus de construcció, aquest tipus d'institucionalitat, no coneix llei i per tant s'ha de fer el que calgui, s'ha de, com deia, en la praxis, doncs, utilitzar, si cal utilitzar el keynesianisme, s'utilitza el keynesianisme, si cal planificació estatal, s'utilitza la planificació estatal, si cal recórrer doncs, a una filosofia, a una construcció en part ordoliberal, doncs, també es fa, etc etc. I més recentment, el 2012, una altra frase que ens pot resumir això és el whatever it takes, no? El farem el que calgui, de Mario Draghi, quan diu aquesta frase per salvar l'euro, que és exactament el mateix. És, hi ha suposadament aquesta construcció legal, no? Que diu no, no, a Europa s'han de complir unes normes, el que funcionen són els tractats, aquí a Espanya, a l'estat espanyol se sent molt també, no? El Rajoy només parla de lleis, complimos la llei, etc. Però la llei doncs serveix per diguem, d'alguna forma per alguns contextos, però per altres contextos el que serveix és el farem el que sigui, no? O sigui, farem el que sigui per mantenir en peu el règim i farem el que sigui per mantenir en peu doncs, aquesta distància dels nuclis, dels centres de poder i de decisió de l'espai democràtic, no? Llavors, penso que és interessant, perquè en aquest debat doncs, parlem d'independència, com això exactament s'ha utilitzat la paraula independència per donar-li aquest punt de cientificisme. Els bancs centrals, per exemple, des dels anys 80, finals dels 80, principis dels 90, comencen a ser independents. Què vol dir? Independents vol dir que passen a estar separats del poder democràtic i el poder electe elegit dels estats. Passen a ser, d'alguna forma, dirigits per suposats tecnòcrates que no són influïts políticament. Després veiem a la pràctica que tots tenen connexions amb els grans bancs d'inversió, que tots tenen interessos molt polítics molt clars, etc. Però s'instal·la d'alguna forma aquesta ideologia de que la governança econòmica funciona millor si està separada de l'espai democràtic, no? I es justifica doncs, de moltes maneres. Diuen que si els estats tenen accés als bancs centrals doncs faran polítiques expansives per guanyar les següents eleccions i generaran inflació, etc. Això no està, diguem, demostrat empíricament de cap manera. O sigui, tota l'evidència empírica que hi ha demostra que un banc central controlat democràticament no genera més inflació. Per tant, també és ideologia. D'alguna forma, al final el que ens trobem és que el comú denominador de la governança neoliberal és aquesta separació i aquesta independència, no? Llavors, lligant amb el que parlàvem abans, o sigui, amb el que ens parlava el Javi, què fer, no? Com avançar i com d'alguna forma recuperar podríem dir la democràcia i assolir la independència o l'autodeterminació dels pobles, no? Perquè aquí li hem de donar la volta a la independència i els hi hem de treure aquesta suposada independència que tenen, no? Doncs, des del meu punt de vista, el que s'ha de combatre a la Unió Europea i a les institucions principals que ostenten el poder executiu i l'autoritat política i econòmica són el Banc Central Europeu, que té, com us deia,
un poder gairebé infinit per mantenir dins l'àmbit econòmic, per mantenir en peu la Unió Europea i l'euro, no? O sigui, té la frase del Draghi, ho expressa molt bé, és escandalosa democràticament, no? El whatever it takes, o el farem el que sigui, perquè el que estan dient és, diem, transgredirem el que sigui, farem el que sigui, no ensenyirem a les normes si cal per mantenir això en peu. La Comissió Europea, que actua com a òrgan legislatiu i executiu alhora, però que en realitat té molts pocs controls democràtics i representa d'alguna forma la jerarquia dels estats-nació que conformen la Unió Europea, i després el mecanisme d'estabilitat europeu. Aquestes són les tres institucions en aquest moment, per aquest ordre, que jo diria que són les contra les que s'ha de combatre, i en especial, diem, m'agradaria parlar d'aquesta última institució, del mecanisme d'estabilitat europeu. Suposo que el Banc Central Europeu, ja n'hem parlat, sabeu que és una institució molt poderosa, la Comissió Europea també, se'n sent molt a parlar, però el mecanisme d'estabilitat europeu crec que és menys conegut i que pot passar a jugar un paper molt, molt important en els propers temps. Llavors, el mecanisme d'estabilitat europeu neix com a institució, com a fons de rescat provisional en el 2010 per, diem, generar, per fer els rescats a Irlanda, a Portugal, a l'estat espanyol i a Grècia, i després es constitueix com a un fons permanent, es modifiquen els tractats i es crea això amb la idea de generar un mecanisme permanent, de generar un fons monetari europeu o un tresor europeu que s'estableixi i quedi com potser un futur mecanisme, un futur fons del tresor que serveixi a un Ministeri d'Hisenda europeu, no? Una institució en el supòsit de la integració europea, en el que s'integra la fiscalitat europea, doncs, que serveixi al Ministeri de Finances i al Ministeri de Fiscal europeu per fer una funció de, podríem dir, redistribució, però també de control de la fiscalitat dels diferents estats. Actualment, la proposta d'Alemanya, que sembla que va tenint cada vegada més suport de França, és la d'un format en el que la redistribució brillaria per la seva absència, i per fer-nos una idea seria una construcció molt semblant a la del FLA i la com funciona el Ministeri o el d'Hisenda a espanyol, no? O sigui, una construcció en la que el Ministeri de Finances té un poder gairebé absolut i utilitza, en aquest cas l'estat espanyol és el FLA, doncs per tallar l'aixeta o per jugar i condicionar els diferents estats perquè obeeixin, facin retallades i facin les reformes pertinents, no? que s'entenen dins d'aquest marc. Llavors, crec que és important, doncs, que tinguem clar això, perquè això és el que ve després de les eleccions alemanyes d'aquesta tardor. Segurament començarà a caminar això, i el que se'ns diu d'aquesta integració europea, fiscal, etc., que hauria de mutualitzar el deute i fer-nos sortir de la crisi, doncs, des del meu punt de vista, li veig una probabilitat molt baixa de que passi, i el que ens sorgirà segurament sigui aquesta construcció, que no deixa de continuar el que ja us explicava abans. És un poder aïllat d'alguna forma del poder democràtic, o molt, molt allunyat, podríem dir, i que al final imposa, igual que fa el Banc Central Europeu, amb el control de l'aixeta i amb el control de les decisions econòmiques, cap a on va, doncs, el destí, en aquest cas de la Unió Europea, de 500 milions de persones, que és, doncs, el poder és molt gran. Per tant, penso que en qualsevol lluita cap a l'autodeterminació de les nacions i dels estats existents dins d'Europa, aquests són els punts doncs, en els que s'ha d'atacar i de construir per que hi hagi aquesta sobirania popular, o per poder assolir aquesta sobirania popular, no? Pot
Poden democratitzar-se aquests espais? Aquesta és la pregunta del milió d'euros. No? Poden democratitzar-se aquestes institucions? Des del meu punt de vista, i mantenent democratitzar per la via més legalista i parlamentària europea, crec que això és extremadament difícil i que l'única manera de canviar el balanç de forces en aquestes institucions és la desobediència i la confrontació. És difícil fer això des d'un estat petit, per exemple. Grècia es va trobar en una situació així i el seu govern no es va atrevir a fer aquest pas, però el suport que va rebre internacional va ser inexistent gairebé. O sigui, no va rebre suport d'altres estats i l'esquerra no es va mobilitzar amb suficient força per donar força a aquest Grexit, no? aquesta sortida, que segurament era la millor opció i l'única que tenia el poble grec en aquella situació. En el futur, per canviar el balanç de forces a la Unió Europea i a l'Eurozona especialment, caldrà que hi hagi una lluita conjunta i coordinada per fer aquesta desobediència a nivell europeu i a nivell estatal i en aquest context, doncs, intentar esquerdar el règim del 78 a l'estat espanyol entra dins d'aquest estira i arronsa que ens ha de permetre desobeir i que ens ha de permetre que en algun moment aquestes institucions es desintegrin, caiguin pel seu propi pes i puguin ser substituïdes per altres institucions democràtiques. Si voleu, podem deixar-ho aquí i obrim el debat. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Us heu senyit els dos superbé el temps, cosa sorprenent, però crec que això ens dona peu a que puguem fer una mica de debat o aprofundir en algunes de les coses que han dit, perquè jo crec que han sortit moltes coses que poden acabar confluint molt bé, però que també, no, en la part propositiva, que a vegades és on sempre ens quedem com més coixos, molt probablement també és el que costa més d'imaginar, no? Però que aquí podem una mica anar veient si som capaços de construir alguna cosa. Llavors ja... O sigui, comencem per aquí davant. Vosaltres creieu veritablement que és Alemanya la que mana o són les oligarquies europees i mundials que estan dins de la Unió Europea? Fem un parell, fem les tres. És que ell ha fet un breu incís en que no s'havien fet estudis sobre aquí a Espanya, no? Tesis. És que les universitats estatals estan en mans de l'Estat. I per tant, si tu vols fer una tesis en contra de lo que està preestablert des de la Guerra Civil, perquè com no ha canviat res, jo no he viscut en democràcia, aleshores com es poden fer estudis? Si a més, vaig a dir una cosa, per construir una nova forma de que no sigui estat, perquè jo estic en contra dels estats-nacions, perquè estan en mans d'aquestes oligarquies, IBEX 35 aquí a Espanya, que ha sigut el càncer d'Espanya, digue'm el que sigui, els polítics que han sigut titelles, començant per els del PSOE, el senyor González, i després pel senyor Aznar, que tots tindrien que estar penjats, perquè han dit Espanya, vull dir, ha sigut així, andalús i un altre castellà. Aleshores, jo estic en contra dels estats-nacions, perquè estan en mans d'aquestes oligarquies per oprimir el poble i tenir mà d'obra barata. Això és el primer. No sé si m'entendràs en català. Sí?
aleshores, jo estic a favor dels pobles i en contra de les classes socials, però sí que estic a favor de les diferenciacions salarials. Cuidado, eh? A veure, i una altra cosa que he de dir, que per construir, desconstruir l'Europa com la coneixem, primer hem de canviar el pensament del poble, que no ha canviat, no ha canviat en segles. I què ha passat? Que aquest capitalisme tan fort ha posat a la sang el verí, i el poble, qualsevol que té una propietat, ja es creu milionari. Aleshores, per això no ha hagut moviment, no ha hagut moviment en fort de Syriza, perquè les esquerres no existeixen. No existeixen les esquerres. Són tots de centre dreta. Fins i tot el poble. I si això no canvia, no podrem tenir empoderament, com passa ni en els treballs. Sí, sí. I més les dones, i més, tu has parlat del feminisme, més les dones, que, perquè no tenen lloc en el lloc d'investigació. Estan sempre... Que hi ha més paraules, intentem, o sigui, intentem fer o preguntes concretes pel debat o aportacions al debat en base al que ha anat sortint, sí, però que tampoc, o sigui, que podem fer tot, jo crec que aquí tots i totes podríem fer gran, vull dir, si tots reproduíssim o tots féssim en la mateixa línia de debats en tant de temps, jo crec que a les 6 de la tarda no acabarem ni demà passat, perquè podem estar molta estona. Moltes gràcies, jo crec que contribueix a aprofundir el debat, però que demanaria una mica de concreció en preguntes i que anem mica en mica avançant. Sí, doncs jo intentaré ser concret i ràpid. Jo tinc una pregunta per Javier. Te puc parlar en català, Javier? Sí, sí, sí. I pel Xavier. Javier, de tot el que dius, exagerant, crec que planteges una idea supraterrenal del que és la nació-estat. Ho dic exageradament, eh? No vull dir per recriminar la teva posició, no? Però estic d'acord, en canvi, amb moltes de les afirmacions que fas, de que hem de començar a parlar, a pensar geopolíticament, no? I estic d'acord, perquè evidentment tot el procés d'Europa fins ara estem parlant de problemes geopolítics, com el problema de Catalunya és un problema geopolític des del segle XVII, i per cert, una concessió. Al segle XVII, parlem del Reino d'Espanya, i el conde Duque d'Olivares li deia al rei, a Felipe IV, oiga, a ver si pones las mismas leyes en todos los reinos, porque si no, no vamos bien. No? I aquí ve el problema ja de la Primera Guerra, influenciat per les teories d'estat de Jean Bodin, de com fer un estat modern. No? Però llavors estic d'acord que estem en un problema geopolític a Europa, evidentment, però aquest problema geopolític a Europa, el problema està, i això m'ho saben molt bé els anglesos, és que no pot haver-hi cap estat a Europa que domini de l'Atlàntic als Urals. I aquesta ha sigut sempre la seva estratègia diplomàtica i ha impedit en diferents aliances que Alemanya tingui aquest paper predominant. No? I d'aquest moment va anar canviant en relació al problema de Catalunya. Perquè, en últim terme, el problema de Catalunya, el principal amic de Catalunya no és l'estat espanyol, el principal amic de Catalunya per qüestions d'estat és l'estat francès, perquè evidentment competim, no diré competim, tenim una influència territorial molt diferenciada. No? Ha sigut el que més ha declarat la guerra a Catalunya. No, no és tant, al contrari, podem tenir més facilitat d'aliances amb els pobles de la península Ibèrica que amb els pobles de França que ja han sigut aniquilats. I llavors també, en contra una mica, o donant una altra versió del que dius del problema d'Estats-Nació, és que, per exemple, el Pierre Vilar, amb el seu llibre famós de Història de Catalunya i la part moderna, el seu pròleg, s'interroga per què al sud dels Pirineus hi ha la reivindicació nacional, d'identitat nacional, i aquesta reivindicació, i no és tant, pràcticament no existia en aquells moments, als anys del 40 i 60,
no hi és al sud de França o a la Catalunya Nord, no? I ell explica d'on una relació, diu, perquè els pagesos, sobretot els pagesos del Rosselló, tenien més facilitat de portar la verdura a París que a Barcelona. I això sí, ho sempre. Per tant, marca molt aquestes condicions econòmiques. Llavors estic d'acord amb tu, de dir, bueno, és que el dret nacionals els comencem a reivindicar quan l'Estat on estem fa fallida. No oblidem que la burgesia catalana va pactar la Constitució del 78 i quan l'han marginat del pastís de l'Estat és quan ara ha començat a reivindicar identitat pròpia. Acabo. Faig la pregunta per Cotillas i acabo. Perdona, eh? Doncs, en relació a Xavier Cotillas, clar, m'he quedat una mica parat perquè dius és que Grècia no tenia solució. Potser ho he entès malament. No? Va, m'ho explica. D'acord, ho he apuntat així potser. Però vens a dir de la dificultat que tenen aquests estats petits de fer front. Però bueno, també hi havia la posició de Varoufakis que finalment els xipres no la volguessin tirar endavant, no? Bueno, tu veus aquesta la pregunta. Estic, gràcies. Perdó, qui toca? Sí, el Ricard. Bé, jo penso que els dos heu parlat de la mateixa cosa des de dos punts de vista diferents. Però amb tu voldria preguntar-te, és el primer dia que he sentit el concepte de l'ordoliberalisme, però m'ha semblat que és l'aposta del dia del concepte hegelià d'estat. Des del punt de vista filosòfic, la burgesia agafa els conceptes de Hegel sobre l'estat, el superestat, el superestat, i l'aplica en aquest moment. Llavors, i això ho agafaria i uniria cap a el company d'Andalús. Hòstia, tio, després de comer, que no és... A mar de l'estat, com has hablat tu? No, jo... No respeten nada, ni la siesta. Perfecte. Però un poco denso. Però jo quan parlaves de les nacions d'estat, jo m'ha venido a la cabeza el concepte de estados-nación i la lucha de los kurdos contra el estado-nación i por el confederalismo democrático. Como su salida, la lucha contra el Estado-Nación. Porque no es una lucha de liberación nacional, sino es una lucha de la liberación del pueblo kurdo. Que ahí me parece que está la diferencia entre lluitar para el liberamiento nacional, para la independencia de la nación o para la independencia del pueblo. Sí, porque el concepto de nación és un concepte que es ve de la burgesia romàntic de les revolucions del 48, en què el poble no compta, el poble l'utilitzen amb la lluita contra el feudalisme. Però en aquest moment, l'important és la independència del poble perquè ell sigui capaç de decidir. I aquí està el concepte revolucionari de la independència del poble català amb la seva, el voler decidir quin és el seu futur. I on pot, a partir de les seves estructures municipalistes, molt lluny del poble kurd, amb nosaltres aquí, crear unes estructures pròpies de poder. O sigui, que el poble s'empoderi i vegi del que és capaç i crear-se aquestes altres pròpies estructures. Jo he volgut entendre que tu plantejaves aquest problema. I tu, el de Hegel, jo és que dic, hòstia, l'ordoliberalisme... Els austriacs inventen coses. Va. Sou curt, eh? Fem resposta, o sigui, amb les tres intervencions que hi ha hagut, jo crec que torna a haver-hi... Sí, no sé si voleu... Sí, però hi ha algunes... Fer alguns comentaris i anem continuant. Per tant, bueno, jo sobre el tema de si domina Alemanya a Europa o dominen les oligarquies, m'agradaria deixar clar que quan parlo, si he dit Alemanya, em referia a la burgesia alemanya i en cap cas
les coses estan tan delimitades com per dir que doncs, domina la burgesia alemanya a Europa i no domina ningú més. No? Hi ha aliances i hi ha jerarquies dins la burgesia i també contradiccions de diguem, tensions de classe. Per tant, podríem dir que la burgesia alemanya té un domini molt, molt gran en aquests moments a Europa i també té una posició jeràrquica, podríem dir, en cert grau subordinada als Estats Units en algunes coses, però també en contraposició als Estats Units i ha aconseguit imposar la seva pròpia agenda, crec, en contraposició a aquests interessos dels Estats Units per Europa. O sigui, jo crec que als Estats Units o sobretot a una elit financera anglosaxona li hagués agradat més un model potser més hamiltonià, no? De com es va integrar o federalitzar, com es va crear els Estats Units d'Amèrica, i Alemanya no ha permès que això, Alemanya, torno a repetir, la burgesia alemanya més lligada als interessos industrials d'Alemanya, no ha deixat que això passi, no ha permès que hi hagi una mutualització de deute, s'ha oposat contínuament a la creació doncs, d'aquesta emissió de deute europea, els eurobons no? famosos que es parlen des de fa molts anys. Això no ha succeït i no estan d'alguna forma passant per l'aro de doncs, fer transferències de distribució de la riquesa interestatal cap als estats que tenen problemes. No? O sigui, estan mantenint una delimitació molt clara de quines són les fronteres en molts sentits i en l'econòmic molt, molt clarament. No? Els deutes d'un país són d'aquell país i si se li pot carregar més deute, com a Grècia, no? doncs que ha acabat gairebé, podríem dir, rescatant els bancs alemanys i els bancs francesos, doncs encara més. No? Per tant, aquí el model jo crec que és, podríem dir, és molt, molt alemany. No? El model que està sorgint, diguem, que està solidificant-se a la Unió Europea és molt propi dels interessos de la burgesia alemanya que tenen doncs, molta relació amb el seu complex industrial i amb una filosofia això molt exportadora i molt neomercantilista. Llavors respon crec a aquests interessos. Respecte al tema de Syriza, si no se m'ha entès bé, jo intento explicar-me. Jo no estava dient que no pogués fer res Syriza, estava dient que no tenia, que Grècia és un estat petit i que no hi havia doncs el context geopolític més favorable, doncs el Javi abans en parlava, ni això ni el suport internacional doncs, de l'esquerra mobilitzada per propiciar un trencament. O sigui, hi havia més aviat, crec, i parlo segurament no un espai com la CUP, però l'esquerra europea diguem, en general estava més a favor de que Syriza no plantegés un trencament ni sortís de l'euro, etc., que l'altra opció. No? Per tant, Syriza, en plantejar aquest trencament, el govern de Syriza, vull dir, era gairebé no trobar-se sol, però diguem, amb una situació de dificultat i amb un context en què segurament hagués sigut molt difícil, molt dura la transició doncs cap a una estabilització i cap a un projecte emancipador. Hauria sigut molt difícil. No? I això no vol dir que jo no cregui que és el que s'havia de fer. Jo penso que era l'únic camí democràtic. Era l'únic camí democràtic i no era impossible, però dir que era una opció òptima o una opció bona, bueno, jo penso que no és realista. O sigui, la sortida de Grècia de l'euro... I jo vaig, com dic, torno a repetir, vaig participar en la comissió d'auditoria del deute de Grècia i el que dèiem era que s'havia de deixar de pagar el deute i no ens va fer, el govern no va fer cas a les conclusions del nostre informe. I jo vaig ser el primer decebut. Ara, l'impagament del deute i el posar en marxa un pla doncs, per sortir de l'euro, prendre el control de la banca, iniciar doncs, controls de capitals i un pla de transició econòmic ràpid d'expansió de la demanda per Grècia hagués sigut doncs, d'un repte polític de dimensions històriques. Un pas gairebé revolucionari i que era el que s'havia de fer, però el que estic dient és que
si som capaços de construir un context en el que la propera vegada que algú es trobi en aquesta situació hi hagi una dialèctica entre diferents estats, diferents regions, diferents parts de l'esquerra, que faci que això sigui més difícil i que això pugui generar un efecte contagi d'alguna forma molt més sòlid i pugui estendre's cap al centre, cap a aquest centre d'Europa, doncs, òbviament, serà millor. I el que estic dient és que segurament, bueno, segurament no, hem de treballar perquè això sigui així, no? Perquè la següent vegada que hi hagi aquesta baula a punt de trencar-se, hi hagi doncs, més suport internacional i més solidaritat internacional. No? I respecte al tema de Hegel i l'ordoliberalisme, no sé si, vull dir, no sóc filòsof i no li he donat moltes voltes a aquest tema i em genera curiositat, però el que sí que et diria és que l'ordoliberalisme d'alguna forma és un tipus de constitucionalisme econòmic, o sigui, és una manera de generar constitució, o sigui, d'establir en la màxima jerarquia legal un funcionament de l'economia i per tant sí que el que em ve, la intuïció és que sí que respon a aquesta definició de l'estat de Hegel, no? Que seria d'alguna forma posar les pautes doncs, perquè l'evolució històrica de forma inercial, amb la dinàmica històrica, estigués dins d'uns marges que la burgesia o els marges que la burgesia li agradarien. No? És el que he entès i llavors des d'aquí et diria que em sembla que sí, que podria respondre això que dius. I passo la paraula a Javi. Sí? Bueno, yo más que responder, como han sido aportaciones, voy a continuar por una de ellas, y tiene que ver con la cuestión de Europa, de la geopolítica y de Grecia que planteaba Sergi. Yo creo que hay una serie de aprendizajes muy complicados que nos deja lo que podemos llamar la batalla de Atenas, todo lo que supuso el proceso griego, la llegada al poder de Syriza, el memorándum, y tiene que ver con en qué medida la sociedad europea están dispuestas o si hay contextos en Europa, en la Europa occidental, que hablamos de Europa, pero nos referimos a la Europa occidental o a la Europa del sur, en este caso Grecia, a vivir fuera de la Unión Europea. O sea, en qué medida hay una población, no solamente un espacio de izquierda organizada, como puede ser la CUT, como puede ser el SAD, como puede ser la extrema izquierda griega, sino en qué medida para transformar un espacio geopolítico como Europa, porque finalmente esas relaciones geopolíticas que es la Unión Europea, que es la División Europea del Trabajo, donde la periferia europea cumple un papel, el centro europeo cumple otro papel, o sea, en qué medida un gobierno puede enfrentarse a eso solo, en qué medida un pueblo, un gobierno en este caso, necesita una sociedad organizada fuera en las calles que le ayude a gobernar, y en qué medida la cuestión del referéndum, para mí es muy significativo, y esto ya más que una respuesta a las preguntas, una pregunta que yo puede ser que lance, o sea, cuando Tsipras se encuentra que la Unión Europea le dice no a una cuestión de carácter democrático y él plantea el referéndum sale sí, la Unión Europea dice no, la cuestión es ¿quién gestiona el no? Lo gestionó Syriza. Pero pongámonos que en Cataluña hay un proceso desde abajo de articulación de una demanda popular, que puede ser la independencia en este caso, cualquier otra. Pongamos que hacemos un referéndum que sale sí, sí, y la Unión Europea dice no. ¿Quién gestiona el no? Sería un nuevo sirizazo que es administrar un no. Porque de facto, si la Unión Europea dice no, de facto es no. O sea, un país dentro de la Unión Europea no puede independizarse él solo si no hay un contexto de geopolítica que se lo permita. Yo creo que en Europa, esto es la pregunta que lanzo, nadie en Europa estuvo a la altura de la situación griega. La izquierda en Europa, todos perdimos la batalla de Grecia. O sea, se lanzaban comunicados, solidaridad con el pueblo de Grecia, había que haber parado Europa. En el momento en el que había que parar Europa, yo creo que esa teoría de que es que Tsipras fue un traidor, yo creo que explica muy pocas cosas en un contexto que una fuerza como Syriza, que era el 6% en 2011-2012, de repente toma el poder y dice, bueno, ahora, ¿qué hacemos con el gobierno? Yo creo que la izquierda europea no estuvieron a la altura,
de generar un proceso de movilización en Europa que bascule la correlación de debilidades en la que se encontraba el gobierno griego. Y creo que atreverse a hacer un referéndum en un contexto en el que no sabes si toda tu población está dispuesta a llegar hasta el final, genera una situación de frustración, que es lo que pasa en la actual Grecia. Entonces, yo creo que eso, esa cuestión de la geopolítica en Europa, creo que requiere un trato, un pensamiento especial. O sea, toda esa cuestión europea, toda esa división europea del trabajo, ¿cómo se resuelve en una encerrona en la que un solo país se enfrenta a la oligarquía europea? ¿Quién gestiona el no? Si el referéndum sale sí y la Unión Europea dice no, ¿a quién se acude, digamos? Porque ahí se abre un escenario, bueno, que pasó y que nos comportamos como si no pudiera pasar. Y nos comportamos como si no pudiera pasar. Pero no. Javi, quería, respecto a esto de salir, creo que estaría, o sea, que es importante diferenciar también el tema del euro y de las medidas concretas de desobediencia con salir de la Unión Europea, porque también, o sea, hay un, de alguna forma, en toda esta confrontación, que es, por ejemplo, que podía haber llevado a cabo Syriza, el decir Grecia sale de la Unión Europea automáticamente, creo que es un salto lógico bastante, no digo que no pueda pasar, o sea, que Grecia podía haber acabado fuera de la Unión Europea si el conflicto de alguna forma político hubiera llegado a altas cotas, ¿no? Pero también, o sea, yo al menos creo que podría haberse llegado, y de hecho estaba sobre la mesa, un acuerdo. Alemania proponía a Grecia un acuerdo para salir de la eurozona y hasta medidas de estabilización del tipo de cambio para que la situación pues no fuera catastrófica y hubiera una devaluación, no sé, excesiva, ¿no? O sea, que a veces lo ponemos todo en la misma, y es parte como de la presión también y del discurso político, y yo creo que habría que diferenciarlo porque son cosas diferentes. El tener una moneda, formar parte de una moneda, depender de la liquidez del Banco Central Europeo es una cosa, y luego el formar parte de la Unión Europea y de alguna forma obedecer los tratados, etcétera, el proceso para echar a un país de la Unión Europea es conflictivo, difícil, y más igualmente con el euro, exactamente lo mismo, ¿eh? O sea, uno podría haber generado su propia liquidez de emergencia y aún decir yo no salgo del euro, esperando a que te echen y para de alguna forma tener una legitimidad internacional mayor. O sea, que la construcción del relato y los diferentes pasos que se toman en ese camino, creo que, bueno, hay que estudiarlos con detalle, y que no es fácil en ningún caso, y no digo que no pueda suceder, pero que yo creo que había un cierto margen para dejar de pagar, por ejemplo, en el caso de Grecia, la deuda, y hasta generar liquidez de alguna forma temporal, si fuera necesario, y se hubiera el otro lado, y esto es lo que dice la historia, ¿no? En impagos de deuda, se hubiera sentado tarde o temprano, porque la deuda de Grecia es a las instituciones europeas es de 200.000 millones de euros, es mucho, mucho dinero. Entonces, yo que te deje de pagar, por ejemplo, un vencimiento de 700 millones de euros es una cosa, que te diga, no te voy a pagar, como no te sientes conmigo a la mesa, no te voy a pagar 200.000 millones en los próximos 20, 30 años, el conflicto es muy grande. Obviamente que Grecia tiene el lado, de alguna forma, débil de esto, pero la experiencia es que en impagos de deuda y en situaciones conflictivas la cosa se pone muy fea al principio, los mercados se cierran, pero luego hay de alguna forma se abren procesos de negociación, se vuelven a abrir los mercados, etcétera. Y esos procesos pues dependen de negociaciones y de situaciones, como dices tú, geopolíticas, pero que de ahí no inferiría directamente que uno queda expulsado de la Unión Europea, porque no hay ningún mecanismo legal, ningún sitio en los tratados que diga si tú haces eso, un impago al FMI, quedas expulsado de la Unión Europea, ¿no? O sea, que ahí hay que, creo que, encontrar cuál es la estrategia, qué estrategia planteamos, articularla, pensarla y luego generar esa movilización que le dé apoyo.
Vale, no sé si hi ha més preguntes o comentaris. A veure si algú més que no hagi intervingut té alguna... Amb això que esteu comentant ara, el fet del Grèxit com un element de sobirania, no es podia trobar la situació geopolítica que... O sigui, Grècia no tenia una estructura en el moment de la crisi, no tenia una estructura econòmica que el permetés sobreviure per si sola en el context europeu en aquell moment. Aquest fer un Grèxit i donar suport no incondicional, però a la sortida de Grècia de la Unió Europea, no la podia acabar convertint ella mateixa depenent d'altres estructures, no diré imperials, però sí subjugada a un altre interessos estrangers? Poso per cas. Surt Grècia, surt de la Unió Europea, no té finançament, no pot, li costa sobreviure i apareix al sud de Xina, apareix Rússia, que ho agafa, l'agafa com un estat, un element pilot davant de la situació europea per tenir-lo allà col·locat i Grècia no té un acte de sobirania perquè acaba condicionat a unes lògiques diferents de les que tenia abans, però que no deixen de ser lògiques imposades des de fora. Estic fent una mica de política ficció, però aquest punt de la geopolítica de, home, que si la Unió Europea es trenca, hi ha gent que està interessada en que aquesta Unió Europea es trenqui. Com es tenia això en compte si estem dient que la Unió Europea... que jo crec que s'hauria de reformular molt o trencar o reformular-la molt. Com ho veieu? Jo, per intentar, crec que donar resposta a la pregunta que feia el Javi, no? De qui gestiona el no, si en el cas de, o sigui, posaves l'exemple de lo que havia passat a Grècia i en el cas de Catalunya fem el referèndum, qui gestiona el no? Jo crec que i tal com es planteja el referèndum, les circumstàncies que el porten aquí, l'única resposta és que l'haurà de gestionar qui l'ha fet i en aquest cas no el fa l'Estat. O sigui, el referèndum d'Escòcia el fa l'Estat, el referèndum de Grècia el fa l'Estat. Aquí es fa en contra de l'Estat i els que el fem serem els que haurem de gestionar el no. O sigui, crear un problema a les institucions d'una massa. Aquí és on està la clau de tot, no? O sigui, som suficients? O sigui, arribarem fins al final? Quan serem els que arribarem fins al final? Entens? Però és que no hi ha una altra resposta. O sigui, qui haurà de defensar, de gestionar el no, que ens donin, si ens el donen, serem els que hem fet el referèndum. Perquè aquí, bueno, sí, finalment s'ha instrumentalitzat via una institució que és un govern autonòmic dins de l'Estat del Regne d'Espanya. Vale. Bueno, és igual, és... els que coneixem el procés de com ha anat l'última dècada, diguéssim, això ha vingut, o sigui, ha crescut sobretot des de baix, no? La gestió del no, perquè sigui un procés d'empoderament i tingui un olor popular i perquè esdevingui això que deies, no, quin estat per les nacions sense estat, o sigui, perquè tingui aquest sentit l'haurem de gestionar els que l'hem fet. Una més i fem retorn. Sí, jo una mica en la mateixa línia, no, de pensar que, bueno, certeses, no, en geopolítica, en un món tan complex i amb tants interessos no hi ha. Però bueno, sí que també, no, potser ve el cas de treure exemples una mica no tan llunyans tampoc, no, com Argentina al 2001 i altres situacions similars on bueno, hi ha hagut mobilitzacions populars molt fortes que han portat també a la ingovernabilitat, diguem, d'una situació determinada, a trencar tot tipus de tractats i després d'haver de refer, no, tot allò en base a, bueno, una situació de, bueno, molt diferent, molt més favorable, ja no per l'Estat, no, bueno, pel nou reformat peronisme, sinó al poble, no? Perquè realment, bueno, crec que la situació d'Argentina d'haver seguit com estava amb el deute que tenia hagués sigut molt nefasta pel poble, no? Llavors, jo crec que també hi ha un punt de la política que defensem que és molt valent i que
i que no i que bueno, té aquest grau d'incertesa, no? En el sentit de, bueno, és el que deia el company precisament, qui primer es llenci a la piscina de trencar amb la Unió Europea, segurament, o sigui, no podem dir que no rebrà, no? No podem dir que no rebrà totes les pressions del món i que no patirà, no, un tot tipus d'intents de boicot, però en qualsevol cas també obre l'oportunitat a que altres pobles trenquin amb lògiques que realment no els permeten gestionar i tenir una sobirania popular real, no? I aquí, per exemple, bueno, el tema de gestionar una ruptura amb l'Estat espanyol, per exemple, des de baix, no serà ni molt menys, o sigui, jo aquí una mica per polemitzar una mica, no, amb aquesta idea del govern de bueno, això és una elecció més, i un cop fem el referèndum de l'octubre i tal, doncs bueno, tot serà tot normal i gestionarem un, bueno, això, no, un, negociarem l'Estat espanyol els termes i tal, però bueno, tot molt amb una normalitat, bueno, no, un procés electoral normal i corrent. Jo crec que aquesta lògica ens porta a un carreró sense sortida. Crec que precisament el missatge, i en el context es va donar, per exemple, tot el debat aquest del Grexit i el referèndum del no i tot, va ser en un moment en què el poble estava al carrer i estava amb força. Jo crec que, de fet, aquella decepció ens va fer tornar una mica a casa, eh? Jo no vull ser mecànic, però sí que ho associo una mica també, no? Jo vaig viure aquell desànim, no, des de la gent mobilitzada. Per tant, bueno, jo una mica en aquest sentit crec que trencar mai té garanties, però sobretot el que hem de pensar és que si trenquem des del poble, trenquem des de baix, plantegem una ruptura que realment obre l'esperança a gent que ho vol canviar tot també, o que es planteja com a mínim un canvi profund, podem teixir aliances que ni ens imaginem, no? I jo crec que ningú que ha fet grans canvis històrics, jo sé, per pensar en un context, el del maig de 69, jo crec que ningú s'esperava en contextos com aquells que hi hagués mobilitzacions tan fortes que canviessin paradigmes que havien estat, bueno, durant 40 anys la norma inamovible del sistema, no? Llavors jo crec que en aquesta lògica precisament estàvem en un moment determinat quan es va donar aquell debat, i que podem tornar a estar aquest tipus de lògiques, sobretot si lliguem aquest tipus de debat amb el que estàvem tenint aquí aquest matí i ahir, sobre fins on arribarà aquest sistema i els carrerons i la sortida que ens porta precisament bueno, la crisi capitalista, etcètera, etcètera, no? No m'allargo més. Vale, jo, per compensar una mica la quantitat de dones que han intervingut durant tota aquesta tarda, jo sí que, bé, de fet, hi ha hagut una pregunta des del públic d'una dona, la resta tot han estat homes, no? Per això ho dic. Jo sí que volia fer una reflexió, no tant a tall perquè el Sergi i el Javi contestin, si volen diria alguna cosa, i crec que té una mica de... pot lligar una mica amb alguna cosa de conclusions de coses que han anat sortint, no necessàriament ha de ser la conclusió, perquè no, però jo sí que crec que en el marc de les polítiques d'aquesta Europa, seguint les quatre principals institucions que tu deies, però o sigui, en la lògica aquesta de Banc Central Europeu, Comissió Europea, etc., de les polítiques que dicten, és molt complicat, per no dir impossible, que creixi o existeixi un projecte polític transformador i sobirà, entenent sobirà en tota la plenitud de totes les sobiranies, que treballi per garantir uns mínims de justícia social i benestar, no? Jo crec que en aquesta idea de la confrontació entre, que tu deies, no, les polítiques que dicta la Unió Europea o aquestes institucions europees, amb com es pot construir des de allò local, en la idea que plantejava abans el Ricard, no, la idea del municipi, o sigui, parlava de municipalista o les estructures municipalistes, no necessàriament així, nosaltres que som municipalistes sí, però com construir projectes polítics que siguin transformadors és molt complicat, però que
sí que en aquesta idea de construir des de lo local pensant en global o des de lo global pensant en lo local i per tant les interaccions permanents, no, és, jo ho deia al principi, és a dir, és interessant o és una oportunitat, entenent sempre tot com a oportunitats en positiu, no, la idea de construcció aquí de República Catalana inserida o que emani dels valors on la societat catalana ha estat molt sovint lligada a valors emancipatoris com poden ser la solidaritat, l'ecologisme, el feminisme. Hi ha hagut molta tradició, malgrat, no, després les polítiques hagin estat unes, però a nivell de societat catalana això ha estat bastant com a valors que han impregnat la política del dia a dia i per tant oportunitat en la construcció de la República basada en aquests valors de poder esdevenir un actor clau o que sigui guspira per la construcció d'una Europa dels pobles, pensant en pobles i no tant en estats, que sigui en aquesta idea de doncs, justa, democràtica, social, això que en el fons venim a dir que la Unió Europea no és. No? Sona com molt utòpic, però hem de pensar, jo crec, la idea aquesta de construir república com a oportunitat per fer això amb la gestió del no, o amb el que, o sigui, també en aquesta dialèctica que ens trobarem en algun moment de un poble català que s'autodetermina i una Unió Europea que contesta un no o vés a saber què, no? I que per tant aquí hem d'aprofitar aquesta oportunitat amb el que jo deia abans, mirant a la Mediterrània com un espai natural o el marc principal en el que ens regim, però alhora també teixint aquestes aliances que potser no tant per responsabilitzar ningú, però aquestes aliances que potser amb el poble grec no van funcionar i no van existir. Aquestes aliances que quan el poble grec va dir una cosa i al cap d'una setmana els seus governants en van dir una altra i en van fer una altra, les aliances no hi eren. No? Va haver silencis clamorosos. Vull dir, no? Sí. I que llavors, per tant, potser és el... Bé, és el moment de teixir aquestes aliances que jo crec que com a espai polític vam començar a fer a partir de, o sigui, el mes de maig amb la Conferència Internacional on més de 20 partits polítics del món, però bàsicament d'Europa, d'estats d'aquesta Unió Europea van venir a dir que donaven suport a un referèndum d'autodeterminació a Catalunya i per tant que aquestes, no, que anar enfortint aquestes aliances o teixint aquestes aliances ens ha de permetre una gestió del no, però ens ha de permetre també construir o imaginar marcs diferents d'Europa o de resistència i per tant oposició a aquestes polítiques que plantejàvem, no? I per tant poder fer un pas més del que va fer el poble grec. Continuo una mica sobre el tema de Grècia. S'ha parlat, preguntàveu si, bueno, què hauria pogut passar amb Grècia, no? Si parlaves de si hagués guanyat sobirania o potser em podia haver perdut. O sigui, el que s'ha de tenir clar és que, o sigui, quan parlem de sortir i entrar, a vegades, o sigui, ens enganya una mica la dialèctica, no? El llenguatge. Sembla com que quan surts d'un lloc et trobes automàticament, com que t'estan oprimint dins un espai, doncs et trobes automàticament en un lloc pitjor, no? En un lloc millor, i en realitat no és així. No? O sigui, pots, sempre s'acostuma a poder anar pitjor. No? Llavors, quan un diem, planteja un trencament amb un espai, amb un marc polític de poder, de subordinació, etc., ha de tenir una idea del que vol després, un pla. Jo estic d'acord amb el que deies tu, que a vegades es generen oportunitats i les has d'agafar i vas improvisant, no? I això, d'alguna forma, el procés emancipatori té un grau d'improvisació alt i això ha de funcionar així. Ara, jo crec que fer els deures també és important. O sigui, tenir una idea del que és necessari i tenir una idea de que per tenir sobirania popular, per tenir sobirania democràtica, necessites sobirania econòmica. I què significa la sobirania econòmica? Quin és el teu pla econòmic? Quines eines necessites? Quins instruments d'estat has de construir o has d'assolir ràpidament? Què significa això? Hem de tornar a relocalitzar la indústria. Hi ha una sèrie de coses que jo crec que has de pensar
i has de tenir dibuixades en un pla d'alguna forma més o menys articulat i pensar què significa això, perquè això segurament nosaltres com a economia perifèrica tenim una dependència d'importacions exteriors i una dependència energètica molt gran, tenim economies molt, molt terciaritzades, tenim per tant dependència comercial i dependència financera. Què significa això? O sigui, pensar-nos que diem, de no sé, sortir de la Unió Europea o independitzar-nos significa ser sobirans, no és així. O sigui, no tindrem sobirania econòmica, quan no tens sobirania econòmica no tens sobirania política i la teva sobirania democràtica quedarà limitada automàticament. Per tant, necessites un pla realista que et permeti assolir un nivell d'autosuficiència econòmica alt, que et permeti construir doncs, això, un nou subjecte, diem, un nou estat, un nou, uns nous instruments, una nova constitució, etc, que tinguis els objectius per realment que sigui emancipador i que sigui un projecte engrescador, però diem, això jo crec que s'ha de pensar i s'ha de pensar molt bé i s'ha de pensar molt bé en els riscos, perquè ara l'Eulàlia deia, per exemple, que Catalunya és un espai, diem, un espai, un territori i una nació que tradicionalment té una consciència de classe i una consciència emancipatòria molt forta, però també és un dels espais històrics del món més capitalistes. O sigui, diem, és un dels llocs on va néixer, on va aparèixer la revolució industrial per primer lloc. Barcelona, la seva ciutat, és una ciutat dissenyada de forma eficient, supercapitalista, per funcionar com una màquina ben engreixada, no? Llavors, això ho hem de tenir al cap i això té uns riscos, no? El projecte emancipador, o sigui, el projecte d'independència, si és que el tenen la burgesia catalana, segurament passi per aliances diem, internacionals que a nosaltres no ens agraden i no ho voldríem i segurament ens farien perdre sobirania, no? Doncs hem d'estar atents a això i hem de pensar a què és el que volem dir no? Això per un costat. I després el tema de Tsipras, no? S'ha parlat de si era un traïdor o no era un traïdor. Jo també penso que això, mirar-lo d'esta forma no sirve de nada. Jo crec que Tsipras, o sea, partia de la hipòtesi de que no les echarían de la eurozona y de hecho Varoufakis acaba de publicar ahora hace poco un libro, ¿no? De sus memorias, de cómo sucedió todo y explica que se reunió con Tsipras en el 2011 y Tsipras le preguntó, ¿podemos plantear una confrontación con Europa sin salir del euro? Y Varoufakis le dijo que sí. Y claro, en el libro es uno de los pasajes, pero hace poco estuvo la Pavitsas en Barcelona y nos contaba que él también leyó el libro y que le pareció curioso porque él también se reunió con Tsipras en 2011 y le hizo la misma pregunta. Y la Pavitsas le dijo... Alexis, amigo mío, si te encuentras en una confrontación con el Banco Central Europeo, lo único que puedes hacer es imprimir dracmas. Y entonces eligió a Varoufakis. O sea, Tsipras tomó sus decisiones, se encontró con la élite, con la burguesía europea en el foro Ambrosini unos meses antes de llegar al gobierno. Tenía de alguna forma muy claro que su proyecto era el proyecto europeo, era mantener a Grecia dentro de la eurozona por activa o por pasiva, entonces, claro, es muy poco creíble en una confrontación, si tú no tienes ninguna alternativa, es ir a un farol en una partida de póker cuando tú ya has dicho que no tienes ninguna carta buena, entonces es un farol falso, ¿no? O sea, y ahí yo creo que sí que necesitas un plan real para que, aunque tu objetivo fuera no salir de la eurozona, no salir de Europa, etc., sí que necesitas un plan real de salida para llevarlo a cabo y Varoufakis, que no quería salir de la eurozona, al final estaba más dispuesto a poner un sistema de pagos alternativo a funcionar, etcétera, y Tsipras no quiso. Y la otra prueba que creo yo que nos deja muy claro que el fracaso es de diagnóstico y el fracaso es de filosofía también, de la corriente política a la que de alguna forma responde Tsipras o en la que forma parte Tsipras, es que desde finales de enero, ¿no? Que es cuando entran en el gobierno, la troika
le debe 7.200 millones del anterior tramo de rescate a Grecia y se los tiene que pagar, se los tendría que haber pagado al anterior gobierno de Nueva Democracia y los retiene pensando que Syriza puede llegar al gobierno. Y no los desembolsa porque dice, como no se estáis portando bien, aunque esto, la última revisión la pasó el anterior gobierno y os lo tendríamos que haber dado, no se los dan estos 7.200 millones. Por tanto, podríamos decir que le hace un impago. La troika le hace un impago al gobierno y en cambio el gobierno en esos meses suelta exactamente en pagos de deuda al Banco Central Europeo, en pagos al FMI, etcétera, 7.000 millones. O sea, los que no le han pagado, el gobierno sí que los suelta y llega a julio que ya no tiene ni un euro en la caja, que tiene que pedirle dinero a los municipios, ¿no? a las administraciones locales, tiene que ir recogiendo para ir pagando hasta que se ahoga. Entonces, de alguna forma es el final, una muerte anunciada, ¿no? O sea, es la crónica de una muerte anunciada, porque es Syriza la que elige continuar pagando y pagando y pagando hasta que no le queda un euro y entonces queda ahogada y llega a la situación a la que llega, ¿no? Pero que la decisión estaba tomada de antemano y creo que no lo tendríamos que psicologizar o mirarlo en términos de si son traidores o no traidores, simplemente que el diagnóstico político que se hace y el compromiso con un proyecto que yo creo que es, como lo hemos dicho ya, que ho hem parlat a aquesta estona, que és antidemocràtic i que a més no era la solució òptima per l'estratègia emancipadora de Grècia, és aquest l'error i és com hauríem de mirar. No? I tant de bo que amb l'electorat grec o l'electorat d'esquerres com a mínim arribi a la mateixa conclusió i Grècia tingui un projecte que vagi més enllà de l'Eurozona en els propers, anys. Bé, no sé, és pràcticament l'hora, no sé si hi ha algun comentari, si no ho deixem aquí, continuem. Només recordar-vos que hi haurà aquests cartellets per fer-vos la foto per la campanya de suport a l'Andreu pel judici que té a l'octubre i moltes gràcies i seguim treballant i escoltant i aprenent.